I la pregunta de tots els anys, la mateixa de tots els anys, Carme. Després de l'èxit, que diuen que ha arribat a València un milió de persones, què faran? La festa cap de setmana o la festa dia, com sempre, el dia de neu? Jo crec que per al faller dona el mateix. Sí que és de veres que per a la ciutat té un atractiu especial el tindre un dissabte, un diumenge, la cremar, però jo pensaria o faria una reflexió pensant en que tota l'hostaleria, tota la gent del comerç, tota la gent que aprofita estos dies de festa se'n recorden de les comissions de falla, que són les que fan la festa, les que porten el seu esforç a les places i als carrers de València. Jo crec que ahir, si n'hi haguera un acord, una porta oberta a aquesta col·laboració, podríem plantejar aquest tema segurament. Però ahí queda, ahora lo importante es cremar la falla infantil, la última falla infantil. I l'ha canviat la careta, Sí. Bueno, però després n'hi ha de continuar. Després de la cremada on aneu, Carmen? Pues no lo sé. No saps on anireu les 12 xiquetes i tu, perquè ja sou 13 bones amigues. Sí, somos Pues amigos. arriba l'hora de la veritat, Carmen. Arriba de l'hora de la veritat, perquè anem a cremar la última falla, la falla municipal, la falla de Sanabria i Ceballos. Sí. Anem, valenta tu. Vale. Espontània, com no podia ser d'una altra manera, és Carmen Monzonís, la fallera major infantil de València. Ahí hem vist en aquestes paraules com ha expressat aquest carisma que ella té i ahí estan, ballant, totes juntes esperant aquest moment tan important per a els 12 membres de l'acord d'honor de la fallera major infantil de València, quan li boten foc a este monument infantil a la tribuna del Túria, com dèiem, una obra dels artistes José Luis de Ballos i Paco Sanabria, que ha constatat als xiquets la importància de les nostres tradicions. És un homenatge als costums de l'horta valenciana i en especial al Tribunal de les Aigües, una falla molt didàctica, perquè ensenya als més menuts el tribunal més antic d'Europa i declarat per la UNESCO Bé Immaterial del Patrimoni Cultural de la Humanitat. Un jurat que vetlla per resoldre els problemes de les comunitats de regants de les 8 seques de la Vega de València. El rellotge que ens marca que apenas queden 4 minuts per arribar a les 11 en punt de la nit, moment en què se li botarà foc a esta falleta infantil. Com dèiem, el Tribunal de les Aigües és una institució que es reuneix cada dijous i a la que van acudir la fallera major de València, Carmen Monzonís, i les 12 components de l'acord d'honor per a veure de prop esta institució. Una falleta, ahí la tenen, de 9 metres quadrats, i Carmen, acompanyada del president de la Junta Central Fallera, Félix Crespo, preparada per a encendre la metxa que donarà pas a aquest castell de focs que iniciarà la crema d'esta falleta infantil. I Julio, tu, que has estat al costat de Carmen Monzonís, de la fallera major infantil, quina impressió t'ha donat esta xiqueta tan espontània, tan divertida? Pues jo crec que ara està sentint que de veritat ha arribat l'hora de cremar la falla. Félix Crespo l'està animant, és una xiqueta que té moltíssima sensibilitat. Tinc que dir-te que l'any passat, quan va cremar la seva falla, pues va plorar al costat de la seva germana Alejandra. Però ara està compartint els seus sentiments a les xiquetes de l'acord d'honor. S'han fet molt bones amigues les 13 i d'un moment a l'altre ja tot a punt perquè comença ja la traca, encenga la traca i en seguida la falla. Han fet com una Estem veient ahir, des d'ací, Julio, la complicitat que tenen entre elles i fins i tot en un moment tan crucial, tan important per a elles com és la crema del seu monument. Estan intentant fer broma en aquests últims minuts perquè suposem que els moments durs començaran a partir d'ara, el moment que comença a cremar la metxa, perquè també la pirotècnia de Ricardo Cavaller ho ha deixat ja tot a punt, tot enllestit per a prendre foc i convertir en flama i cendra
este monument, que ha tingut un pressupost de 29.000 euros. Ahí Ja veuen. està quasi, La traca preparadeta. Clara, ja està la preparada, ja la metja. Ja l'està dient Félix Crespo com té que encendre la traca i en seguida la falla. I també te tinc que dir, Clara, que al seu voltant estan així molt propers els pares, no solament de Carmen, Alejandro i Carmen, sinó els pares també de totes les xiquetes que formen esta gran pinya, la cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Màxima expectació, Clara, i aquesta meravellosa falla pues a punt ja de cremar-se, l'última falla infantil. Ja han donat el tro d'avís i arropadetes estan, com tu deies, Julio, per els seus familiars i també, com comentàvem, adés, per les representants de les altres festes de la nostra comunitat, les vellers del foc infantil, les reines de les festes de Castelló, que també viuran les seues festes d'ací a Norres. Veiem com estan tirant-li també gasolina per la falla per a que prenguem més facilitat i hi ha els trons que ens avisen de que ja està a punt d'iniciar-se la crema de la falla infantil. Ja han donat el tercer avís, ja està, estan cridant, ella està mirant a tots, dalt, a veure si veu a Laura, també n'hi ha moltíssima incomplicitat a la Fallera Major, i ara, ja després del tercer avís, estan donant-li ahir la... El taronja sona, estan donant les 11 de la nit, i este serà el moment en el que començarà. Mira, la veu que escoltem és la del seu germà Luis, que tenim... Que mono! Alejandra, mira la teua germana. Sí. Ja va. Ja està ahí, preparada Carmen per a la veu del seu germà Luis. Bueno, igual d'espontani que la germana, el seu germà Luis. Ja. Hem vist aquest castell de foc espectacular que ha donat inici a la crema de l'última falleta infantil que quedava en peu, la falleta infantil, i Carme, que comentava que no sabia si ploraria sí o no. Sí que plora. És inevitable, Julio, en estos moments. Ja, pues ja estic al teu costat. Estàs així, Julio. Quina carrera, que s'ha pegat. No, està molt bé, fa frescoreta en el carrer. Però ara fa calor ahí baix al voltant de la falla. Però jo sabia que iba a plorar al final de la noche. Però l'ha fet, jo diria, con molta serenitat. Sí. No en plan... No, estava molt tranquil·la. Molt tranquil·la. Molt serena, però és que hem de tindre en compte que són molts els sentiments que li venen al cap en aquest moment. No només és la llàstima, la pena que puga sentir per veure com el seu monument es converteix en cendra, sinó és... Les vivències. Clar, tot el que han viscut durant tots aquests dies tan intensos. I si jo crec que les vivències són importants per a la Fallera Major, més per a una Fallera Major infantil, una xiqueta que passa de ser una xiqueta normal, o sigui, com qualsevol xiqueta, a ser una reina. Es converteix en la protagonista absoluta de les falles pel que fa al món infantil, que t'han representat, ha estat enguany també en aquest tapís de la Mare de Déu, en l'ofrena de flors. És que són una part molt important de la festa, els menuts. El menut, moltes vegades diguem, i pareix que sigui un tòpic, és el futur de la festa, no? És el futur present de la festa, perquè té moltíssima importància. Mira-la, hi ha Carmen, ahí darrere estan els artistes fallers, però està plorant
amb serenitat. L'ha donat moltíssim suport també, que estava molt al seu costat, i has escoltat les veus, la seva germana Alejandra, la germana Bessona, que va dir, Carmen, presenta-te tu per a Fallera Major. Bueno, com a candidata, i el seu germà, que és molt graciós, Lluís. Hem escoltat la seva veu. Era igual d'espontani que la seva germana, la Fallera Major. Estava dient que s'estava nerviosa per aprendre la metxa, que ja s'acostava el moment, ha sigut quasi també un periodista més retransmetent aquests moments previs a la crema de la falla. I una xiqueta que ha tingut, com també les tres xiquetes, moltíssima resistència, perquè pensa que són menudes, han anat moltíssims actes, s'han citat art, i no solament són les poquetes hores que han pogut dormir, sinó també la quantitat d'actes. Mira, que és uns tan bonicos, ple de llàgrimes. És guapíssima. Carmen és una imatge preciosa la que ens oferien ara els nostres companys de realització, i pensa això, que és una xiqueta de 9, 10 anys, que això és una xiqueta... I que té moltíssima sensibilitat, Mira, van caient a poc tots els ninots que conformaven aquesta falla tan didàctica que ens mostrava com és el tribunal més antic d'Europa. Les falles de Sanabria i Ceballos, mira, ja ha arribat l'alcaldessa de la ciutat. Per a donar-li un abraç i el seu suport en aquest moment tan emocionant per a Carmen. Sa mare també donant-li un bes i donant-li tot el seu suport, perquè és que, clar, no pot ser d'una altra manera. És un moment molt important, crucial per a Carmen com a fallera major infantil de València, i això la fa sentir també més segura, més arropada per estar, com veuen, al costat dels seus familiars i de la gent més volguda. S'acostarà a l'alcaldessa de València a saludar una per una a les 12 membres de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Porta de la mà a Carmen Monzonís, a la Fallera Major de València. Estan desconsoladíssimes, pobretes, no tenen consol les 12 membres de l'acord d'honor, veient com crema este monument que per a elles ha sigut la seva representació durant aquesta setmana fallera. Carla Ruiz, Maria, Carla Huete, Blanca, Sara, Marina, Maria Estela, Inés, Alicia, Mireia, Akzara, totes, Alba, totes plorant per veure que és que s'acaba ja per a elles. S'acaba, mira, quan l'alcaldessa Ana Rita Barberà l'està consolant, l'està dient unes paraules també. Suposa que són els convidats, suposa que són els directius de Prada que han vingut avui i està explicant el que és la falla, el que és la festa i el moment. Bueno, pues ja veuen com ja no queda pràcticament res d'esta falleta. Acaba de consumir-se els sons de l'himne regional de la Comunitat Valenciana. I amb aquestes imatges del que queda d'esta falla, de la tribuna del Túria, ens n'anem corrents i amb aquestes llàgrimes de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil donem pas, perquè ara el que toca veure, Julio, és com cremen les falles grans.